Hola, què tal estan? Benvinguts al programa A Debat. La setmana passada teníem en aquesta mateixa taula de debat a exregidors de l'Ajuntament de Gandia i tots van coincidir d'una manera o d'una altra en asseverar que les dues últimes legislatures a l'Ajuntament de Gandia han estat, amb diferència, les més agres, les més crispades de la democràcia a Gandia. Els personalismes, la mala gestió acompanyada de la crisi econòmica, una majoria absoluta del Partit Popular que, segons apuntaven alguns dels convidats, no van saber utilitzar de forma intel·ligent i, enmig de tot això, denúncies d'uns i d'altres en els jutjats. En definitiva, una falta de transparència en la gestió que ha acabat, com diem, en els tribunals a l'espera que un jutge digui qui o no té la raó. Són molts els casos que ara mateix estan sent jutjats o que ja han estat resolts, Parlem, per exemple, del cas Innova o de l'operació Aplauso o dels pressupostos de 2013 i de 2014 o d'aixòs crèdits que va sol·licitar el govern d'Orengo, crèdits bancaris i que va denunciar el Partit Popular. En fi, eh, una gran quantitat de denúncies que han fet de la vida municipal una vida totalment judicialitzada. Així que volem debatre avui sobre aquesta qüestió amb els convidats que ens acompanyen. Està amb nosaltres Lorena Milbà, que és portaveu de Més Gandia i també vicealcaldessa de l'Ajuntament. Benvinguda. Moltes gràcies, Marina. Gràcies, com sempre. Vicent Gregori, que és del grup municipal del Partit Popular a l'Ajuntament de Gandia. Benvingut. Gràcies per convidar-nos. Gràcies per estar amb nosaltres. Salvador Gregori, és coordinador d'Economia i a l'Ajuntament de Gandia. Benvingut. Moltes gràcies per convidar-me. Gràcies, Salvador. Ciro Palmer, portaveu del grup municipal de Ciutat Ciudadanos Gandia, benvingut. Moltes gràcies. Bueno, una judicialització de la vida política, com dic, molt extrema en aquestes dues últimes legislatures. Eh, jo he apuntat en l'indici del debat a una falta de transparència, però a partir d'aquest punt m'agradaria que vostès analitzaren si és això només o més coses. Lorena. A veure, jo crec que així hi ha una cosa evident, i és el fet, i nosaltres com a més Gandhi ara, o com a compromís en anteriors legislatures, sempre ho hem dit, nosaltres no som partidaris d'aquesta judicialització de la vida política de la que parlem, perquè és cert que moltes vegades, portada a uns extrems exagerats, jo crec que té conseqüències molt negatives per a la gestió diària d'una administració però jo crec que sí que caldria diferenciar dos aspectes. Per un costat, aquesta judicialització de la vida política com a entesa, com a persecució personal d'uns contra, contra altres, per aquestes desaveniències, diguem-ne, personals, de veure eh, uns partits contra altres partits, però per un altre costat està la responsabilitat en la gestió municipal. I jo crec que la responsabilitat en la gestió municipal, tot regidor o regidora eh, que sàpiga quines són les seues funcions, jo crec que ha de ser conscient que ha d'exercir la seva tasca d'una manera honrada i responsable. I aquell que no l'exercici de forma honrada i responsable, jo crec que hauria de donar comptes on hauria de donar comptes i no per res, perquè al final estem jugant amb diners de totes i de tots els ciutadans, estem jugant amb responsabilitats de gestió municipal que per desgràcia no tenen eh, aquesta responsabilitat que nosaltres entendríem que hauria de tindre. Nosaltres, com a compromís, vam demanar en anteriors etapes eh, al Congrés dels Diputats eixa llei de responsabilitat penal per a regidors i regidores perquè sapien de quina manera han de gestionar i si no que pagaren eh, amb les seues responsabilitats i que no que agrada pagar sempre el ciutadà. Per això dic que judicialitzar la vida política eh, entesa com una persecució personal no, però entesa com una, eh, un esclariment d'aquelles qüestions administratives que no s'hagin pogut fer bé i que hagin anat a buscar els interessos particulars i privats d'alguns en detriment dels interessos de la majoria de la ciutadania, sí. I les responsabilitats, al final, s'hauran d'esclarir on no s'hauran d'esclarir i no, per suposat, amb una persecució política dintre d'un ajuntament. Senyor sí, Gregori. Totalment d'acord amb el que diu Lorena, anem a veure, una cosa és que lògicament un ajuntament ha de començar a funcionar i una ciutat com Gandia en la situació en què està hauria doncs, de tindre un altre clima. Creguem que en la marxa d'Arturo Torró jo crec que serà un pas endavant important en aquest clima tòxic que hi ha en aquests moments en l'Ajuntament de Gandia. Però clar, eh, això no ens pot llevar la venda dels ulls i mirar o mirar un altre o sigui, o ficar-nos la venda en els ulls, mirar cap a un altre lloc, perquè n'hi ha hagut coses que no estan clares i nosaltres doncs, pensem que si n'hi ha hagut responsabilitats no és una qüestió de venjança, és una qüestió de justícia perquè al final moltes coses que s'han fet i que repercuteixen directament en les finances d'este de, Ajuntament, mm. doncs, al final n'hi ha que fer un pla d'ajust, n'hi ha que pujar els impostos un 24%, o com l'anterior eh, executiu que hi havia va pujar el 21% en la legislatura anterior, o coses d'aquest estil. Per tant, així la gent no entendria que així s'incrementara indefinitament el deute d'aquesta ciutat i que no passarà absolutament res. És que estan al càrrec de les qüestions públiques, tenen que ser responsables en el que fan. I al final, si n'hi ha hagut alguna qüestió que no és correcta, doncs la justícia ha de prendre les decisions que ha de prendre. I no és qüestió de judicialitzar és una qüestió simplement de fer el que toca, perquè si no, és que estaríem incomplint, seríem nosaltres, perquè nosaltres, no, és que estan en aquests moments en el govern, és que estem en aquests moments en el govern, tenen que eh, fer el que toca fer i si veuen alguna cosa que no és correcta, la tenen que denunciar, perquè si no són encobridors. Jo crec que de còmplices i d'encobridors eh, en la legislatura passada mm, ja n'hi ha hagut prou n'hi ha hagut prou perquè s'han fet moltes coses, s'han alçat la maneta per a moltes coses, per a moltes coses molt lletges, com a tratar de llevar-li eh, el sou a tota l'oposició per a que no puguen fiscalitzar, doncs pues fet coses molt lletges, a aquesta senyora li van llevar, i a tota l'oposició tota li van llevar, simplement per a llevar-li recursos necessaris per a una tasca tan normal com és la fiscalització de, de, de la llavor del govern. Llavors, anem a veure, no, ja t'he no és una qüestió de, de, ni de venjança ni res, simplement una, una qüestió de justícia. El que estem fent és portant les coses a la fiscalia, o ha jutjat i que ells prenguin la decisió si hi ha motius de, si hi ha motius de, que, de que les coses s'han fet bé o no hi ha motius i per tant eh, se, so, se sobreseix el que se porta a la fiscalia. Jo crec que és una qüestió purament de justícia. Gregori. Mm. Mm. Sí, jo Comparteix, possiblement part de la teoria que han comentat tant Lorena com Salgador, però en la realitat no és això, n'hi ha una persecució personal, jo l'estic vivint també en, en, en camps pròpies perquè es dediquen al govern actual a estar tot el dia pendent d'aquesta judicialització de l'anterior govern i, i a gestionar eh, ben poc. Sí que n'hi ha una personalització, el senyor Gregori eh, Salvador ha fet referència ara a una persona, a Arturo Torró, però mai els sent parlar d'alguns casos que ha comentat vostè al principi i que involucra a gent del seu partit, com el senyor Orengo, que a dia d'avui està sentat a la dreta de Ximó Puig cobrant de l'erari públic i en cotxe oficial, i mai l'ha sentit parlar, i està imputat, eh, doblement imputat en Chuy Obert, mai l'ha sentit parlar del senyor Orengo i d'aixòs casos, i sempre parla del senyor Arturo Torró. Per tant, sí que n'hi ha una personalització en els temes judicials de l'Ajuntament. Evidentment, jo crec que tots estem d'acord que quan se detecta o se puga detectar alguna cosa s'ha de portar a xusgat. ja ha de ser un xusgat el que ho ha de xusgar. El problema és que quan mos clavem, i jo inclús, a vegades m'incluiré, quan mos clavem eh, els polítics a fer aquest xui paral·lel i ja dictaminar qui és culpable i qui no i no deixem que això ho faci un xusgat. I això és el que està a se a dia d'avui. Són molts temes. És veritat que en la legislatura passada venien de 28 anys de governs socialistes i quan va entrar el govern del Partit Popular va veure una sèrie de, de circumstàncies a l'Ajuntament, evidentment per un crisis econòmica, evidentment, per la situació econòmica de l'Ajuntament de Gandia, que va deixar el Partit Socialista, i d'una banda, per exemple, ha fet vostè referència a dos casos, el cas Innova, n'hi havia uns diners que se van donar a l'Ajuntament de Gandia, no es va acabar aquest edifici i el, i el Ministeri reclamava o els diners o que se finalitzava el projecte, evidentment, el Partit Popular va considerar que tenia que portar això al Xusgat perquè alguna de les dues coses havia que fer, o acabar l'edifici o tornar els diners, i, i els diners no estaven eh, ahir. No? Entonces, hi ha qüestions eh, molt puntuals, però jo crec que sí que és important que en el cas de que un gestor públic, que tots estarem d'acord, eh, perquè si alguna persona ha fet alguna cosa ho ha de, ho ha de pagar i ha de ser juzgat per això, però que siga un xutxe el que ho fa i no sigam nosaltres mateixes que per a voler matar al contrari Eh, fem eh, paral·lels i tan sols fer un esclareixement al senyor Salvador Gregori, la senyora Milba, que és la directora passada, sí que tenia un sou de l'Ajuntament de Gandia o sí, tenia mitja, mitja dedicació per, per, per tenia... eh? mitja dedicació li ho va llevar sí, a Facu no, i a ell que no dic que no se llevara però que justament ha fet referència a, a l'Ona però que ella sí que tenia li si va llevar, se si va llevar a, a, a mitja dedicació de no? si no recordo sí, sí, vale. sí però... i se si me va llevar abans el sou d'assessora i abans se va llevar el sou d'assessora però, però que sí I que, que tenia justament però vostè no, ha no, referència justament a l'Ona i, i que sí que tenia i no estic indicant que ara ni tinguem i nosaltres justament ha fet referència i tant recordes nosaltres en deu regidors quantes dedicacions teníem? Te'n recordes? Al final de la legislatura. I, igual que el... Que... Mitja el, dedicació. Sí, sí Mitja igual dedicació. que, el... Que... Ah, sector de senyor Palmer. Sí, no, en, yo por decir algo distinto a lo que se ha comentado aquí, hay que distinguir dos cosas, lo que es una mala gestión y lo que es una ilegal gestión. La mala gestión, pues la, el juicio ya lo hacen los, los electores cada cuatro años a la, a la hora de votar. La ilegal gestión es la que se tienen, tienen que hacer los, los políticos. Por hacer referencia, una cosa es cuando se ve algo que no está bien y se lleva al juzgado. Pero lo curioso es cuando se lleva al juzgado, y por ejemplo en el caso Innova, por dos ocasiones el juzgado no lo admite a trámite y se insiste en eso. Lo que se está buscando no es el, el, el saber la verdad, sino tratar de inhabilitar a algunos políticos o tratar de, de que se pague eh, políticamente una, una gestión. Esto a mí, desde mi punto de vista, me parece ridículo, porque aunque habilites un político de cualquier partido, detrás hay cientos. No, no se consigue nada. que mira, fulanito está inhabilitado porque detrás hay otro y otro y otro y otro. no se consigue nada. entiendo que es una persecu persecución personal hacia determinadas personas. nosotros, desde luego, estamos en contra de judicializar la, la vida política. aquí hay una legislatura que siempre se olvida, se olvida que siempre hablan de la legislatura del, del soe y las legislaturas del de la Partido Popular. En la primera legislatura de Gandía, la de la UCD, habían siete partidos representados y había un talante, un diálogo y un consenso que desde Ciudadanos queremos recuperar para no solo esta legislatura, sino las legislaturas venideras. ¿Qué ocurre? Cuando no existe el diálogo, cuando no existe el consenso, cuando se oculta y da la sensación de oscurantismo de una gestión, entonces no le queda más remedio a la oposición que ir, que ir al juzgado. Ahora, ¿qué ocurre en esta legislatura? Yo sí que veo un poco el, el dicho aquel de, de estos, esos polvos traen estos lodos. Como no se pudo fiscalizar correctamente la legislatura anterior, porque había, desde mi punto de vista de ciudadano de a pie, eh, bastante oscurantismo, pues ahora hay que ir al juzgado pidiendo responsabilidades anteriores. El dedo en la, en la llaga de quitar a la oposición de los medios necesarios humanos, su secretario, su asesor, para um, facilitar la importante labor que siempre hemos defendido nosotros de oposición, de fiscalización a un gobierno, pues la verdad no es un, un buen ejemplo. Yo insisto en que lo que se está pretendiendo es, es perseguir a determinadas personas cuando lo considero... Una pérdida de tiempo, porque detrás de estas personas hay otras y otras y otras. O sea que usted cree que esto es una cuestión de personal en este caso, ¿no? De Yo gestión. creo, hombre, en el caso del Linova, por dos veces el juez no admitió la, la, la querella y se insistió una, una y otra vez. Re pues recuerdo recuerdo la legisla la legislatura no, la última etapa de, de del franquismo. Cuando también, también se, se hacía mal porque se, se tiró al juzgado a un vecino, el vecino ganó el pleito y el ayuntamiento recurrió al Supremo de Valencia y al Supremo de Madrid haciendo gastar un dineral simplemente por una cuestión de poco entendible. Yo no creo que sea tampoco una persecución determinada y tal, pero yo veo que se busca más un, un rédito político que buscar realmente la, la verdad. En cualquier caso... Como decía eh, eh, Gregorio, iba a decir, Salva, <laughs> porque no, eh, como decía Salva, claro, cuando ves algo que te huele que te huele mal, hay que ir al juzgado. Unos y otros, de un lugar y de, y de otro. Lo que pasa Pero, es que se ha ido muchas veces en poco tiempo. Esa no es la ha habido, diferencia con no anteriores había, legislaturas. Exacto, no ha habido ni el diálogo, ni el consenso, ni la transparencia con lo cual te obliga a que no te queda otro remedio cuando quieres saber algo, si no te lo dicen, no te lo cuentan, no te comentan, no te queda, no te queda otro remedio. Esto a nosotros no nos gusta porque Pero claro sabía de decir también está en el ayuntamiento, pues nosotros hemos tenido que ir también para claro, solicitar información claro. que no nos da el el, el gobierno ¿Tiene, porque ¿tiene información? ¿tiene información. Pero pues, eh, información eh, que damos de contratos los tenemos que pedir hasta dos, tres y más veces al Ayuntamiento de Gandia para que se nos dé. De se, si estos polvos. Se nos contesta. De estos pero el otro polvos, día hacíamos, eh, mi compañero, <coughs> compañero Víctor y yo, una rueda de, prensa diciendo que debido a que no nos habían dado información, no, nos veíamos no, en no, la obligación no, no, de presentar una serie de documentación. No, no. no pero Vicente, no, yo no, creo no. que hay una diferencia. una diferencia clara en algunas de las cosas que estén hablando. Yo creo que esta administración y este gobierno, desde el minuto 1, Vull dir, i això sou conscients vosaltres, no hem amagat absolutament cap tipus de facturació ni cap tipus de pagament que s'està fent des de l'administració. A més, a la no és que vosaltres sigueu coneixedors, és que sou coneixedors vosaltres i és coneixedor qualsevol ciutadà de peu que vulgui entrar en la pàgina web i vulgui conèixer quines són les despeses que s'estan ocasionant des de la pròpia administració. En el cas que hi hagi puntualment algun contracte que no se vos hagi passat, jo seré la primera que demanaré explicacions a qui les hagi de demanar per a que això no sigui així. Però jo sí que dic una cosa, Vicent, jo sí que dic una cosa i ja arreplega la teva intervenció d'abans. A mi fa gràcia quan parles abans i dius eh, que hi ha una individualització i una persecució eh, cap al Partit Popular sí, en ai. este govern d'ara, però veiem la palla no, no, en l'ull no, de l'altre, no no, que no. veiem la palla no, en l'ull de l'altre, un segon, que no, no, Vicent, no, un, segon, no, no. un segon, no, no. un segon, Vicent, no, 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 el podria jo, el pudirió, parlar, era... sí. és que si no, no podré, sí, sí, no podré. Sí, sí. Sí. Eh, el puc dir jo, i forma part d'aquest govern des d'un càrrec, jo crec que important també, que no hi ha cap ordre donada d'aquest govern, cap ordre Asegurada. donada govern de persecució a ningú. No, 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 de persecució no de... No, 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 és... a ningú. I això és el la... que hi ha damunt de la taula. Ara, això sí que vaig a dir teu. I enllaça el que anava a dir abans. No hi ha una persecució <coughs> del Partit Popular. A mi em fa gràcia, perquè vosaltres sols veieu la palla en l'ull de l'altre, no veieu en el vostre no, propi. No, la perquè la persecució, Segons. la persecució es va encetar en l'anterior legislatura en la qual el Partit Popular tenia majoria absoluta en aquest ajuntament, i vosaltres sou més que conscients, quan es vau creiar directament i quan vau anar a demanar responsabilitats personals directes a dos persones anteriors, com era Anna Garcia i el senyor Orengo. Per uns crèdits que nosaltres en aquell moment van dir, sí si realment... vosaltres favor? que nosaltres vam dir, si realment hi ha una situació d'una malversació, d'una mala gestió, d'una mala administració dels diners públics per part d'aquestes dues persones, que es demanen les responsabilitats que s'hagin de demanar. Però clar, per què no parlem del que va fer el senyor Torró després, com a alcalde de la ciutat i en majoria absoluta, que estava denunciant en els jutjats a aquestes dues persones, amb el nostre vot favorable, per a que s'esclarira què hi havia i què no hi havia, si hi havia hagut o no hi havia hagut una mala gestió. I paral·lelament a això, el senyor Torro estava fent exactament el mateix? No, pitjor encara. Pitjor encara. No, Perquè aquestes no, persones no, anteriors alegaven desconeixement de cap notificació de la conselleria que li diguera que això no podia fer-ho, i per silenci administratiu entenien que sí que es podia fer, però és que el senyor Torro tenia un informe de la intervenció en contra, un informe de la Generalitat en contra, i allò que estava denunciant als jutjats estava fent exactament el mateix. El mateix. Sí, sí, sí. Què no voleu Què voleu no, que hi hagi sí. en el dia a dia de la gestió municipal? Si al final tornem al que hem parlat al principi, al final tornem a la persecució de tu contra tu, d'este senyor contra este senyor, d'esta senyora contra esta senyora, així no, anem així no. No anem a esclarir wino, què passa que i què no. no passa en la gestió. Perquè després, jo, per exemple, nosaltres sí que som partidaris d'una qüestió. Nosaltres estem governant una ciutat. Estem intentant governar aquesta ciutat en uns pressupostos mitjanament estables, legals i justos per a la ciutadania. Però això ha comportat una pujada d'impostos importantíssima per a la gent, que reclama responsabilitats. Que reclama responsabilitats per a aquells que han gestionat mal esta administració i que han provocat que tinguem ara un pla d'ajust damunt de la taula però que no comporta un augment... Però no mires sobre el particular, mira també que el, comporta... el, que tens al costat. Sí, el però el anem, anem a, parlar del sí, partit que tens, sí, molt del que tens al costat. Bé. Tota la raó. Perquè moltes vegades vosaltres tota sempre parleu del senyor Torri i del Partit Popular, però mai li feu una crítica sí, a qui sou, compartiu ara però el però govern. Però no l'heu fet, govern, Lorena, no l'heu fet mai. Sou l'únic govern, Vicent, l'únic govern en la història d'esta ciutat que té dos pressupostos considerats pel Tribunal Superior de Justícia il·legals il·legals al 100%. Vos ho vam dir, com a oposició, vos ho vam dir. Estàveu consignant ingressos irreals, ficticis. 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 Se'ls estàveu inventant, se'ls estàveu inventant. És com el que ens a casa ingressa 1.000 euros i es gasta 1.000 euros. Però ara diu, no, mira, jo vaig ingressar 2.000 perquè me los invento, perquè ingreso 2.000, luego gasto, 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 com si ingressara 2.000, però com solo ingreso 1.000, va i resulta que els altres 1.000 es queden en un forat aixina de gran. I això, això és el que ho fet vosaltres en dos, en dos anys de la legislatura passada. 10 milions d'euros d'ingressos irreals, ficticis, que no existien, que vos deudien la intervenció, que vos deudien com a oposició i RQR. No vau ser capaços ni d'aprovar el pressupost del 2015. I els dos per, anteriors van per, per, ser il·legals. Per allò que estem parlant, l'adjudicialització de la vida política. No, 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 no vau ser Lorena. capaços d'aprovar el pressupost del 2015, Vicent, perquè sabíeu de sobre que el del 2013 i el 2014 era totalment il·legal. Gregori, i després bueno, li contestes als dos perquè segur que van a fer anem, referència. Anem a veure, Vicent. Eh, la diferència, jo crec que tot el món ho pot entendre. Antes, per haver-hi factures, tenien que anar a la justícia. Ara, per a veure factures, sols hem d'anar a la pàgina web. Jo crec que la situació és clarament diferent. Per l'altra part, eh, eixe, eh, i tu has comentat el tema de l'Innova. Tu estàs segur, estàs segur, Vicent, si no, que no n'hi havia diners per al tema de l'Innova? Estàs segur? Jo? No, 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 pregunta. Sí o no? Estàs segur?

no, Quan no s'acaba l'obra, que tenia que haver acabat la legislatura de 2011, del 2007 eh, al 2011, no s'acaba aquesta obra que tenia que haver acabat ahí, juny, i no estan els diners i es reclama el ministeri. En juny de, dos, Però, en, en ahí, juny de 2011 en juny de 2011 n'hi havia, Apareixen. havia, no, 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 en juny de 2011 hi havia, i això es pot veure, per si teniu la curiositat, de demanar certificacions bancàries, hi havia diners suficients. I perquè estaven paralitzades les obres. I, i, i abans diner, de de això és una altra cosa, això és un altre tema. Aixem Aixem. això, és un altre, això és un altre tema. Però hi, havia no, fe, caixa, hi havia diners en caixa, hi havia Roïn, diners... Roïn, Partit Popular, eh, mai fan autocrítica. No, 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 no. no, Che, mira, a mi no, no me vas a convencer, Vicent, de no, no, que vosaltres... A mi a no, no a me a mi vas a convencer... Mi, mi, mira, mi, mira, Vicent, i ho dic públicament. A mi no me vas a convencer que vau heretar una situació difícil. Però, lo que ten... Lo, no, lo que estem... no, caòtic. que estem fent vosaltres en aquests moments, Vicent, és el que teníeu que haver fet vosaltres en el 2011. Perquè l'únic que heu fet, heu fet el mateix que vosaltres, pujar els impostos, en una diferència. Que se'n vau se va en 120 milions més de deute i vosaltres possiblement m'ho anem en 60 o en 70 milions menys de deute. I el, i el, i el temps t'ho assegura que serà així. Després, judicialització. Home, quan tu agarres en el tema de l'Innova i ixes en tota la fanfàrria mediàtica a dir que esto és lo mismo que el caso Malaya, i com bé diu Ciro, dos vegades ha sobreseït el jutge i ho han tirat així para que continuen les diligències perquè ell no ve i continueu i tal, això no és judicialització. No és judicialització que tinguem que anar uh, als, als jutjats per a poder veure factures. Quantes vegades s'han demanat coses, contractes, etc etc. Jo et dic una cosa, tu dius que, que no te donen contractes. Jo, així públicament, dic, si algun dia vols veure una factura, vine al Departament d'Hisenda i jo te la mostro. Sí, però això està molt bé, vine, voluntat vine, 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 no, fes, no, no. a l'hora de la veritat, vosaltres pues, fem registres pues, de sol·licitud pues, i vosaltres no, deneguen. No, de neguen, no, no. I fem registres no. de sol·licitud no. i vos no, deneguen. No, no, I no. deixem no. acabar, no, i deixa'm de i acabar, i deixa'm acabar, i deixa'm acabar, i deixa'm acabar, i deixa'm i deixa'm acabar, acabar i deixa'm sí, no, vosaltres el que heu portat és realment una cosa, jo no sé si és esquizofrènica, se pot comentar. O sigui, vosaltres esteu demanant una informació a l'interventor sobre el tema del cànon de l'aigua i l'interventor mos diu no n'hi ha ninguna actuació distinta per la qual jo tinga que presentar un informe no s'ha fet res. Els informes se fan quan s'ha d'actuar d'alguna manera, si anem a fer això, doncs l'interventor ha d'informar, o el secretari ha d'informar, etc etc. Però no hi ha hagut absolutament res. Per tant, no que d'emetre ningú informe. I, per altra, I per una altra banda, després de quatre anys governant, esteu demanant informació sobre el tema del cànon de l'aigua després, de després de 4 anys? Després de 4 anys, sap per què? Perquè en juny de 2015 hi ha una sentència del Tribunal de, de València que diu que n'hi ha que indemnitzar 90 I, milions d'euros a que... les empreses del cànon de l'aigua. Evidentment, i pa... la, la qüestió saps, canvia molt. I saps per què serveix, serveix la sentència? Que ja estava aquest govern en l'actualitat. I saps per què Evidentment... serveix la sentència? Per no, no, no res. És, és el que vale. uno un gestor polític se prenga la justícia per la seva mà i diga que si això serveix per res no serveix per res i se, i se personalitza. I, i, I al final, eh, i, i, i mira, havia portat jo perquè es un un de un micha de comunicación para que volen si se personaliza o no se personaliza y si se judicializa. El gobierno local cierra el IPG y denuncia al Consejo de Administración del PP, denuncia el Consejo de Administración del PP. Ahora hemos han pasado una documentación que es en base a una auditoría que ahí con fe mm -hmm. ir referencia a una rueda de prensa que, que fema no ni a res que indique y en el punto del orden de, de, del día que aprueben. Tan ciudadanos, pero lo que diría también señor Palmer, el señor, Palmea, el señor eh, Gregori per par de de del de soi i la senyora Milva que és per par de de més endia, hi posa interposició en su caso de responsabilidad frente a los miembros de, los de, administración es que de la administración de de la sociedad es que obligados. Eh, están obligadas pero no están obligadas cuando la empresa pública y el consejo de administración de la empresa pública demandaba préstamos a doquier no sabían cómo pagarlos porque la empresa pero pública no tenía ingresos es una irresponsabilidad eso no es una irresponsabilidad y no tenía ingresos cuando contrataban también ah. enchufados porque lo decía también referencia al señor gregori enchufados de una no de cinco empresas públicas sin pasar ningún control y sin pasar ningún proceso de administración por cierto a de hoy también tienen enchufados que no han passat ningun processo de control dinadministració, ara dinadministració, en IPG, en IPG, en IPG, en IPG, ara quan escam de d'aquest edifici d'ací del, del del costat, ahí en el carrer Tossal, uh -huh. ha una persona i una consergeria, que, no, que, no, que no ha passat una cap consergeria mm. i en les consergeries del centre social de Corea i del, i del Poliportiu també I no ha passat cap control ni cap baremo. No, Després en el teu permís si vol, que que si referència les, del per tant, el de 2011. I, i, acabar, sí. i, i, i compararem vale. això és la judicialització la política política que en lloc de sentar-se i realment veure uns comptes anuals i això el que es diuen és en l'ordre del dia ja acusar i dir d'interposar responsabilitats socials a l'antic Consell d'Administració i sols del Partit Popular, jo no sé què passa, que sols ataquen i sols veuen les coses, revisen el Partit Popular, mai fan autocrítica ni valoren tots aquells desmans i que la situació caòtica d'aquest Ajuntament, el que ens han aportat en demanar crèdits, en crear cinc empreses públiques, en tota punto. la sèrie de, de que tenien i que ha sigut la catàstrofe d'aquesta societat i el que ens va aportar durant molts anys, però moltíssims anys, és única i exclusivament del Partit Socialista. El que ens ha portat a aquesta situació caòtica. I d'això no els ha sentit parlar de res. Dels imputats que tenen el Partit Socialista no els han sentit parlar ni ni exigir responsabilitats, tan sols busquen. I entonces això sí que és una personalització i una judicialització de la vida política en l'actualitat. Palmer. Jo al final tindré que ir al juzgado perquè me quitan la palabra sin haber terminado, eh, en raíz de saco i al final no em quedarà més Usted también que, puede que, entrar a saco cuando quiera. No, però no és no, no es el estilo, no és es el estilo. Jo simplemente me gustaría que me dejaran terminar. Eh, nosotros eh, no queremos hablar del pasado no estábamos lo eh, no hemos visto como ciudadanos de a pie no nos ha gustado nada lo que hemos visto las últimas legislaturas pero mm, ahora que estamos en la legislatura presente y queremos ir a, queremos mirar el futuro deberíamos entre todos tratar de evitar al máximo posible ir a los juzgados se debe de ir cuando haya indicios de que, de que hay que ir no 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 nos equivoquemos. Si hay algo que se ve que no es ilegal o está mal, hay que ir al juzgado. Pero ir por ir, pues como decía aquel, es tontería. Y eh, da la sensación de que la persecución en el caso innova a determinadas personas, pues la verdad, cuando el juez eh, lo, por dos veces, por dos veces eh, no una, sino por dos veces lo desestima y se insiste y se buscan... Es un, un pensamiento en voz alta que no me atrevo a hacer aquí públicamente, pero si buscan eh, los cauces necesarios para por fin conseguir por tercera vez reabrir una, una causa, pues la verdad llama, llama mucho, mucho la atención. ¿Ir al juzgado cuando haya sospechas? Naturalmente que sí, pero si el juzgado de a primeras no las admite, pues entonces habrá que, que buscar otros, otros cauces. Se está buscando eh, inhabilitar a determinadas a determinadas personas porque ahora los partidos por fin por fin se han puesto muy duros con el tema de las imputaciones pero pero bueno, y con los blindajes con igual los de fuertes, fuertes bueno, con unos que con otros aquí tenemos el caso el caso este de Valencia que no quisiera hablar pero pero vamos esto me parece escandaloso en un caso como este que ya lleva mucho tiempo y tal hay que ir necesariamente al juzgado pero sobre todo, no hay que pedir que se inhabilites, no hay que pedir que se devuelva lo que de forma ilegal se, se, se ha obtenido. Porque meter a una persona, inhabilitar a una persona, apartarla de la vida pública sin devolver lo que supuestamente se ha apropiado indebidamente, no soluciona el problema. Caso de Cataluña con la familia Pujol. Pues imagínese si devolvieran todo lo que de forma irregular pues, pues han obtenido, y en Valencia, pues yo no me atrevo a decir nada, pero ya irá saliendo todo. En estos casos, el que juzgalo juzgado. Aquí, en Gandía, el tema de IPG, el escándalo que parece ser que hay en IPG, de, de cantidad de gente que estaba allí, como llaman popularmente los zombies, los enchufados, la, la gestión, las cuentas de, de IPG y pues si hay indicios pues vayamos al juzgado yo no quiero eximir responsabilidades pero primero que hayan unos indicios claros y sobre todo ¿Y esos indicios para, están a día de hoy porque para, se han aprobado a favor el llevar ya y tener responsabilidades y está en el acta en, perdón, en, en la convocatoria caso, del, del en pleno en su caso en está, su caso está en, en, en el pleno en su ¿hay caso indicios? sí yo vamos yo confío con el representante que tenemos nosotros en el consejo de administración y si él lo ve así así si el juez no lo admite no seremos nosotros los que insistamos para que lo reabra. No, senyor, Eso señor, pero, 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 ya lo no han judicializado. Ya, no, pero ah, bueno. va, hay a, indicios. A, acaba. Ay, gracias. Sí? sí. Vale. Yo creo ja, que, es que hay bueno, bueno. que diferenciar bueno. varias cosas. Eh, cuando hablamos de IPG, o cuando hablamos del que Vicente está comentando, de la aprobación o no aprobación, yo creo que a la, a la gent gente que nos escucha, yo creo que hay que li las cosas com son. La empresa ha publicat un consell d'administració. administración, eso coneix perquè conéis, porque en la anterior etapa sabía eh, quién era el consejo de qui el presidía y quién gestionaba. El Consell d'Administració de l'Empresa Pública, com sap vostè, està en un procediment d'inici de liquidació de l'empresa. Per a fer aquesta liquidació de l'empresa, com qualsevol empresa, qui ens ho sap, per a liquidar-la ha de fer una auditoria dels comptes i ha de tancar els comptes i ha de dir el que hi ha, el que no hi ha, el que veu, el que no veu i els indicis que puga tindre de mala gestió dintre de l'empresa sí. o no. Val? Aquesta és l'auditoria que vostè feia referència abans, que el Consell d'Administració té ja en el seu poder i que com a obligació eleva eleva davant de resultats d'eixa auditoria, davant de resultats dels comptes que veu la, pro el propi Consell d'Administració d'eixa auditoria, auditoria, de resultats d'eixa auditoria, té l'obligació d'elevar el soci majoritari de l'empresa, que com vostè sap és l'Ajuntament de Gandia, i per si cadascun de regidors i regidores som socis únics d'eixa empresa, eleva la petició i en l'ordre del dia del Consell d'Administració que es va fer, vostè també el coneixerà i sabrà que eleva a l'Ajuntament la demanda i la petició de que existisca per part dels socis únics de l'empresa una interposició de demanda de responsabilitats davant de la situació que ell veu en aquests comptes, davant de la situació econòmica. És una obligació que com a regidors i socis únics de l'empresa tenim d'Acatar davant d'una petició del Consell d'Administració de l'Empresa. I com vostè bé ha dit i ha remarcat i com el senyor Ciro li recorda, ara també, com vostè veu posa en su caso, en su caso. Per tant, què vol dir? Tenim l'obligació, vostè i jo, eh? Els sí, dos, sí, sí, tots, com a socis tots. únics d'aquesta empresa, davant d'una apreciació d'irregularitats econòmiques en la els contes per part de... No deixem acabar, deixem, deixem acabar. Davant d'aixa apreciació del Consell d'Administració i davant d'aixa demanda en el punt de l'ordre del dia del Consell d'Administració que eleva els socis, tenim tots l'obligació d'acatar i tenim tots l'obligació de dir anem a veure si hi ha o no hi ha, i en su cas pedir les responsabilitats que calga a los gestores. I li vaig a dir més. I li, I li vaig a dir més. Passa. I li vaig a dir més. Vostès ahir en una roda de premsa el seu company Víctor Soler deia voldria escoltar jo a la senyora Milbà que es demanarà la mateixa responsabilitat als anteriors. Des d'ací, avui públicament li dic que si el seu grup vota a favor de que es demanen les responsabilitats no sols d'aquests últims des de inici, anys, sinó dir. des de l'inici d'aquesta empresa, aquest grup, grup de més Gandia no votarà a favor de la seva demanda. No sols de la responsabilitat dels gestors de, de l'última etapa de l'empresa pública, dels gestors de, sí. de la totalitat claro de que... moments que ha hagut en l'empresa pública. I aquest grup, li ho torna a repetir, esta regidora que li parla i aquest grup que representa votarà a favor deixa demanda de responsabilitats. Sap per què? Perquè no tenim res a amagar. Res a amagar. I no ens fa por que ningú Saps, ens demane de les responsabilitats. Ni, sense tindre... No, sense tindre. no, senyor Gregori. Sí, no, sí, hi ha una diferència molt sí. clara, senyor Gregori. No ha una diferència sí. molt clara. La diferència és que vostè va liquidar una empresa i l'Ajuntament de Gandia haurà d'absorbir el deute que aquesta empresa hagi generat. Claro. I, per tant, els ciutadans i ciutadanes han de ser coneixedors de per què hi ha ixe deute però i ixe forat a l'empresa pública. De quan el 2008 es van crear cinc empreses públiques i tota la Remani, catàstrofe econòmica i, i les sap, deutes i prestes que se demanen. I com vostè sap, l'empresa pública és una mercantil i es regeix pel dret mercantil bien, i per les formes d'actuar d'una mercantil, que són molt diferents a les d'una administració pública Totalment. i que té un sistema d'oscurantisme importantíssim importantíssim. I que quan aquests forats que s'hagin creat, i quan aquests forats que s'hagin creat s'haurà de demanar responsabilitat, serà perquè al final sempre paga poca ropa. I la gent està farta, està farta de pagar Totalment la mala gestió d'alguns. Per això es van està crear farta. en el 2008 cinc empreses molt bé, públiques. Molt bé, molt bé, jo no li estic dient res. Se van demanar i ho van fer ahir. Però jo li he dit alguna cosa a vostè, vostè, vostè... ¿Qué va, que va votar este de milions de euros sense cap ingrés de l'empresa pública en el 2008, 2009, 2010. Que va botar aquest grup en el moment de la gestió? Eh? No cap responsabilitat okay, no. de no, a a com a soci, no, no, quan demanat, mira, el diu a los miembros, Arturo Torró, Javier Reis, Víctor Clar, Soler, Guillermo Claro, lo que te Abel, eleva al el Consejo de Administración. Dolor, Dolores, y Dolores Moncho, pero no remanen responsabilidad de lo anterior. Demanen usted que se eleve como asociado, que se eleve lo res, ser, a favor. Per cert, lo que volia contestar li abans, a breument, favor. és molt que el Consell d'Administració que eleva, evidentment, com vostè ha explicat molt bé, mm -hmm. a, a, la Junta de General, que és, són tots mm -hmm. els, regidors, és un Consell d'Administració format per gent que, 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 que polítics, si no són polítics, gent que passa no, els, partits, evidentment, vostès polítics. tenen re, representats, que, que enviar al Consell d'Administració la representant del Partit Popular no havia votat a favor de, de tot això la resta de representants dels partits polítics dels partits polítics que envien al Consell d'Administració per això ho eleva i per això se'n judicialitza al Partit Popular a mi m'agradaria eh, diguem puntualitzar moltes coses que has dit, Vicent. En primer Però lloc... Però té que ser ràpidament, sí, perquè ens queden sí. 5 minuts. Auditoria comptable. Dius que l'auditoria comptable... Clar, l'auditoria és comptable, no de gestió. El que està dient l'auditoria és es que els comptes que hem portat s'ajusten als apunts comptables. Vale? És no és... base, no, en base a no, això, deixa, Deix, busquen responsabilitat. Deixa... No, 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 anem no. a veure. Entonces... Si n'hi ha un pagament de no sé què a no sé quantos, pues està apuntat, el tema és si aquest pagament és correcte, no és correcte, si n'ha o no sobrecostos, no a ell no, se, o sigui, sea, a l'auditoria comptable no se clava en, en les qüestions de gestió, val? i l'auditoria la ens dona la raó que és una imatge fiel de l'empresa. Punt número dos, vosaltres, anem a veure, si no farem això, no, no haurem vist coses rares i no ho elevarem, els que estem incurrint en un delicte som nosaltres com a Consell d'Administració. Tenim que elevar les irregularitats que pensem que existeixen i tenim que dir li a socis que després actuen, si escau, si cal, com, com corresponga. Perquè si no, responsables som nosaltres. Val? Punt número 3. Anem a veure, Mira, pas, mira, sí. mira, Vicent, Vicent, acabes, acabes. I diguem part, vostès què és el que no anava a pensar d'això. No és la documentació que aporten per a la Junta General. S'aportaran en seu moment. Ah, S'aportaran en seu moment. Punt número 3. Estàs dient cents de milions i no sé quant. Anem a veure. Ah, en el 2000... Mira, ho tinc així. Mira, això m'ho ha aportat però, però, però Vicent, Vicent, si vol fora de estem parlant de l'empresa pública. Clar, clar, de l'empresa pública. Estem parlant de l'empresa pública. L'empresa pública. pública. en estos moments, no té cents de milions, no té 100, centenars de milions en res. Mira, l'empresa pública, personal, però me deixes acabar bé. És 4 fora. minuts, mira, de veritat. Mira, personal, en l'any 2011, sí, sí. saps quina era la mitjana de personal en IPG? 5,01. Això és dades del registre mercantil, eh? Dades del registre mercantil. 5,01 persones. Les firmes. Bueno, estàs tu ahí i tal. I saps el que va ficar en aquest moment José Manuel Orengo? Que no li havien passat la documentació i no podia aprovar ni dir res, absolutament res, perquè no li havien passat la informació. Ara, en aquests moments, sí que estem passant-li la informació a la representant del Partit Popular. D'acord? Un altre aspecte. Patrimoni net. Patrimoni net. En l'any 2010, 58 milions. En l'any 2011, pràcticament el mateix, 60 milions. Saps quin és el patrimoni net ara d'IPG? Ho saps? Menys 24 milions d'euros. Perquè, si no n'hi ha hagut... no, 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 no. De ja, ja, ja. se van devaluar ben cinc... No, no, però això perdona, Salva això perdona. Que ja, no era són, 20, són 20 milions, són 20 milions d'euros de devaluació. I ja ho vaig dir, ja jo vaig dir en la roda de premsa, que no era responsabilitat vostra. Però els 18,5 milions, els 18,5 milions d'euros de la mala gestió del 2014, mala, sí, mala gestió sí que és vostra. Mala i no saber com van se Demanar préstecs, so perd perdona. No, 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 saps el que és delicte? És delicte, no... No, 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 que és mala gestió? Mala gestió no és demanar el prèstec, perquè si... Demanes no un, sí, no demanes, un prèstec. un I tens un sí. contravalor, és una cosa. El que és, lo que és una mala gestió és el que és passar, passar d'això. Per... Cuenta de pèrdies i ganàncies. 2010. Salva. de 9.000 en... euros... positius en... no, és, és, sols en De 9.000 positiu el 2010, ja en el 2011, en la primera mitja d'actuació del Partit Popular, menys 2,394. Dades del Registre sí, mercantil. Sí, els projectes que no, de no de con, de com, de com, Vicent, com Un minut per acabar, com a conclusió, per favor. No, conclusió és que per tot el que s'ha posat així damunt la taula i està veient-se és que sí que n'hi ha una judicialització de la, de la vida política, que jo considero que sí que n'hi ha en ocasions una personalització i una personalització cap al Partit Popular. I jo ara arreplegui, a nosaltres la denunciem, és la nostra tasca que és la tasca de fiscalització i d'oposició en la que estem. Crec que sol es la fem el Partit Popular, aquesta tasca de, de fiscalització, i nosaltres anem a continuar, tot allò també que considerem que no ens aporten documentació o no ens aporten en temps, doncs continuarem sol·licitant pels mitjans que, que tinguem, i sobretot jo demanar una cosa i, i breument, i crec que aquesta judicialització, si existís, i si no és mala responsabilitat, jo crec que hi anem a estar tots d'acord, ni una mala responsabilitat, una mala gestió, que siga un xutxe qui la xusgue i no siga nos saltes a nivel político que imputé, me investigué, me marqué ya también a personas en estar, o sea, que yo, que sí. muy breve, yo muy breve me quedo con la componente política de la judicialización a la que nos estamos, estamos yendo, yendo últimamente, porque no entiendo cómo con mayoría absoluta no hicieron nada contra la empresa pública de la legislatura del 2008 al 2011. Y ahora, cuando son oposición, quieren revisar aquello. Haberlo hecho, si teníais indicios de que algo no estaba bien, es responsabilidad administrativa, es la responsabilidad que los ciudadanos reclaman que se sepa. pero no, com majoria absoluta no se hace ha se hace cuando quan está en oposición, pues la verdad me llama l'atenció. La Mich minut, Lorena, per favor. Abere, jo crec que un polític ha de ser responsable, ha de administrar la pública duna forma responsable. Jo crec que el Partit Popular en l'anterior etapa no ho va fer, no tenia un pla de just, no tenia un pla econòmic-financer, no va aprovar els comptes de 2013 i 2014, tenia dos pressupostos illegals i jo crec que este nou govern ha començat amb una responsabilitat que jo crec que és la justa i la que la, la ciutadania es mereix, que és tindre un pla de just aprovat, un pla econòmic-financer aprovat per la Generalitat Valenciana, tindre els comptes aprovats del 2014 que no són ni tan sols nostres, elevar els comptes, fer un refinançament bancari, que és la nostra obligació, amb el que això suposat per a l'administració de benefici i sobretot pagar als proveïdors que no s'estaven pagant en l'anterior etapa. La honradesa i la responsabilitat en la gestió se'ns ha de demanar a totes i tots els gestors públics, els polítics, i jo crec que això és el que hem de fer, més enllà de demanar les responsabilitats que calguen a aquells que no hagin complit amb aquesta responsabilitat. Això... Salva, molt ràpidament. Polític. Per favor, Mol, molt, ràpidament. molt breu, la, la ciutadania es mereix que els seus polítics treballen de, per la ciutat i no eh, facin els desgavells que en èpoques passades, siga de que siga, s'ha fet i sobretot, no ens, o sigui, nosaltres no podríem tindre mai l'excusa que com els anteriors ho han fet mal, nosaltres tenim el dret a fer-ho mal. Nosaltres tenim l'obligació de fer-ho bé i en aquests moments estem ficant estem ficant totes les, eh, totes les vies per a, que, per a que Gandia tinga un horitzó d'esperança econòmica i futur per a, per a aquesta ciutat. Moltíssimes gràcies als quatre per acompanyar-nos. Tornem la setmana que ve a Cien a Debat. Adéu.